ací a rentar aquestes robes, però ja que vos veig tan asseguts i tan atents, faré un xicotet descans i vos contaré una història. Sabeu el que està a punt de passar? Sí, ací darrere de mi. Doncs ara mateix vos ho dic. Estem a punt de veure un Betlem, però no un Betlem qualsevol, un Betlem en moviment. Segur que molts de vosaltres ja vos sabreu la història del naixement de Jesús, però aquesta que vos contarem ara és una mica especial. Per què és especial? Perquè la contarem amb música i dansa. Les nostres ballarines, amb molta il·lusió, faran parlar el cos amb gestos i moviments. Per això vos demanem boca tancada, ulls oberts, orelles atentes i la ment ben desperta. Només així podreu reconèixer els personatges d'aquesta història tan bonica que hem preparat per a vosaltres. Veurem com l'arcàngel Gabriel anuncia a Maria que va ser mare de Jesús. Coneixerem també a Josep, el seu home, al qui li revelen la gran notícia en un somni. Després apareixeran els comerciants, els artesans, les meues companyeres les pastores i tot el veïnat de Nazaret a empadronar-se, ja que hi ha una nova llei del Juli Cèsar. Serà en aquest precís moment quan Maria i Josep emprendran el seu viatge cap a Betlem. Mireu, sabeu què? Me'n vaig ja, que encara me queda feina. Vos deixo gaudint de l'espectacle i escoltant les melodies més nadalenques.
Els nostres protagonistes ja estan en Belén per escriure's, però quan arriben ja és de nit i necessiten un lloc on descansar. No serà gens fàcil, ja que totes les posades estan plenes. Però després d'hores i hores buscant, uns pastors li indiquen un humil portal. Allí, sota la llum de les estrelles, naixerà
Mary walked through a wood of thorns. Mary walked through a wood of thorns, which 7 long years no leaf had borne. What for Mary beneath her heart? A little child without any smart. Mary born beneath her heart. 3 kings from Persian lands aflight to Jordan follow the pointing stars, and this the quest of the travelers 3, ere the newborn King of the Jews may be. Full royal gifts they bear for the king, gold, incense, myrrh, other offering. The star shines out with a steadfast ray. The kings to Bethlehem make their way, and there in worship they bend the knee, as Mary's child in her lap they see. Their royal gifts they show to the king, gold, incense, myrrh, other offering. Thou child of man, lo to Bethlehem. The kings are travel with them. The star of mercy, the star of grace, shall lead thy heart to its resting place. Gold, incense, myrrh thou canst not bring over thy heart. Thy
Esperem que hàgiu gaudit de l'espectacle. Vos haveu portat molt bé i vos desitgem bon Nadal a tots i a totes!